Ok. Valors nominals. Llançament en 10 menys 20 segons. Retransmetent des de la nau. Estic més o menys preparada. 8, 7, 6, podeu donar-me uns segons més? 4, control de mig. 3, 2, 1, ja està bé. Aquí. Ah, espera, sí, sóc un astronauta. Missió convivència, inclusió social. Sembla que estic transmetent. Hola, control de missió. Gràcies per deixar-me un manual. Convivència. No ho entenc. Em podríeu ajudar a entendre això? Em doneu una definició? Al final posa iniciar procediment constel·lacions. Tot és ple d'estrelles. Des d'aquí puc distingir moltes constel·lacions. Ja sé, juguem a les constel·lacions. Així m'ajudeu a recordar què és la convivència. No, tros de quàniam! T'has donat un cop al cap mentre ens enlairàvem perquè tens les mans de gelatina i has perdut la memòria. Però tranquil·la. Amb tan poc dintre la closca, no trigaràs a recuperar-la tota. En fi, si no és per mi, ja estaries criant malves. Posaré que tasto en òrbita. Para la transmissió. Capità, sí, capità.